Baixem una miqueta més, uns quants quilòmetres, passem del Baix Llobregat al Garraf, perquè el que anem a fer ara és donar un cop d'ull al sector nàutic. El sector nàutic, com tots en general, van viure anys de vaques grasses, les coses anaven bé, però també, com tots en general, ara mateix no passa pels seus millors moments. I una mostra segurament és la primera Fira Nàutica d'Ocasió. Se celebra també aquest cap de setmana, com dèiem, a Port Ginesta, i allà es poden trobar vaixells de segona mà. Una altra cosa, Pol, que suposo que tu t'has donat temps de fer una primera ullada, és si hi ha gangues o no hi ha gangues. I si en algun cas un vaixell és mai una ganga, perquè és una cosa que necessita un manteniment. Bon dia, Lídia. El que podem dir és que el que s'ofereix és una gamma de preus molt variada, perquè hi ha també una gamma de vaixells molt variada, sempre pensant en l'objectiu d'intentar que la gent que pugui venir al llarg del cap de setmana fins aquí, des d'avui mateix, que ja està obert, tinguin la possibilitat real de poder comprar algun dels vaixells que hi ha aquí. No tant perquè considerin que el preu és car o barat, sinó perquè creguin que realment és una oferta i que val la pena, per exemple, adquirir un vaixell com aquest. Aquest és un vaixell de segona mà? No. És un vaixell nou? Em sembla, Josep Maria, que ben bé tampoc és un vaixell nou, però en canvi podríem dir que és com un outlet. Seria una mica un vaixell prototip i que vosaltres aquí el que feu és oferir-lo més econòmic del que valdria allò per estrenar del tot. Exactament. És un vaixell que és prototip, però ja és el primer de la sèrie, i és el vaixell de demostració que ha visitat diferents salons, el Saló de Palma i de més, que el venem a un preu inferior al preu normal que s'ofereix. Un vaixell molt blanc, un vaixell que aporta coses que no tenen d'altres vaixells, que aquesta ha estat una mica la filosofia que heu aplicat, perquè teniu clar que o oferiu una cosa realment molt interessant o la crisi us menja. Exactament. Es té d'atacar la crisi amb un bon producte i amb un producte innovador, un producte que no existeixi, i està tinguent molt èxit. En aquests moments estem bastant a plena producció, gràcies a França, que ha agradat molt aquest vaixell que ha estat a París, i el proposem i l'ensenyem aquí al mercat català, que pensem que és un vaixell ideal per la Costa Brava. El sector l'any passat va tenir un descens de les vendes del 20%. Aquest any, el primer trimestre, les vendes ja són un 40% inferiors que l'any anterior. Malgrat això, gent com vostè continuen apostant per un sector que està tan vinculat a l'oci que en un moment de crisi econòmica algú pot pensar que això no tindrà sortida. Bueno, nosaltres creiem en el nostre producte, en la nostra empresa, i ens sembla que la crisi, per suposat, es remuntarà, sobretot amb una actitud positiva i amb ganes d'oferir un producte superior i innovador com és aquest producte. Josep Maria, em sembla que ja n'ha venut un de vaixell. No aquest, però avui alguna cosa hem tancat ja, no? Sí, aquest dematí hem tancat ja un barco, un preu molt interessant, és a dir, que veniu, que hi ha barcos molt bé de preu i amb molta qualitat. Aquesta és l'oferta que fa que verbalitza en Josep Maria Quer. El Narcís Cadavid és qui ha decidit, és president de l'Associació de la Indústria i del Comerç del negoci que hi ha al voltant de la nàutica a Catalunya. Desenganyem-nos, un negoci que en aquests moments està malament i que vostès han decidit que la manera de que sobrevisqui és incentivar-lo amb una fira oberta a tothom, fonamentalment perquè la gent compri vaixells. Aquest és l'objectiu. L'objectiu és que em sembla que la solució als problemes no és quedar-se a casa i posar el cap en un forat i esperar que passi el temporal. Em sembla que l'objectiu és anar a trobar el públic, estudiar quines ofertes són les que els motivarien. Estem segurs que els diners hi són, o sigui, hi ha índices d'estalvi de famílies que s'han doblat d'una a l'altra, o sigui, els diners hi són. El que passa és que el públic té una certa por. L'única manera de lluitar és mirar quines ofertes són les que les faran passar aquesta por i decidir-se a comprar i no esperar un mes. Ara estem veient imatges d'aquesta fira. Han obert avui a les 11 del matí. Hi ha vaixells o barques, les típiques llanxes Sòdia, que és una marca, però vaja, perquè tothom ens entengui. Podem començar a partir de 500 euros fins als pràcticament 200.000 que val una embarcació com aquesta. Aquesta és una mica l'objectiu de la fira i amb això acabaríem donar un ampli ventall de possibilitats perquè tothom hi trobi una mica allò que busca. I és molt més ampli que això. Hi ha uns 100 vaixells en exposició, però hi ha també accessoris i hi ha motos aquàtiques. Hi ha vaixells des de 2 metres fins a 20 metres, nous i d'ocasió, o bé, com deia el meu amic, també outlets, o sigui, vaixells que els fabricants per una promoció han posat a l'aigua i que estan disposats a rebaixar-los per vendre'ls. L'oferta és amplíssima. Doncs aquesta és l'oferta d'aquesta primera Fira Nàutica d'Ocasió. Es fa en aquest cas a Port Ginesta. L'objectiu d'aquest sector industrial i també comercial és reactivar-se en un moment complicat. És un primer saló que s'està fent aquí a Port Ginesta amb l'objectiu, em sembla, d'intentar arribar-ne a fer fins a
3 en un futur més o menys immediat per cobrir tota la costa catalana. Catalunya de costa en té molta, voldríem fer-ne un saló, que ja s'està fent, però modificar-lo una mica a Empúria Brava, fer el que s'està fent aquí a Port Ginesta i poder-ne fer, per què no, també un altre a la zona de Sant Carles de la Ràpita, ja al capdavall de les terres catalanes i tenir, per tant, tot el litoral català cobert pel que fa a aquesta oferta perquè la gent s'apunti al món de la nàutica. Doncs aquí queda feta l'oferta. L'altra cosa és que, el que dèiem, que per més que els preus estiguin bé, després tothom sap que navegar té un manteniment i que després, quan no ho fas, els ports s'omplen de vaixells que estan en venda, que això passa tot l'any habitualment. Però vaja, tota la sort d'aquesta iniciativa i si davant de temps de crisi les idees són aquestes, benvingudes siguin, no? Ja ho deia ell, tampoc es pot posar el cap sota l'ala. Gràcies, Pol. Per descomptat, ans al contrari, la manera de sortir de la crisi és tenir iniciatives